Bon dia, Aurora. Bon dia. Benvinguda al nostre espai des de l'Ajuntament, on treballem tot el que comporta l'activitat econòmica de la nostra ciutat, comerç, turisme, ocupació, i benvinguda al projecte Som Dones Referents. A nosaltres ens agradaria que ens expliquessis una mica la teva història professional, ¿vale? D'on vens i actualment a on estàs. Bé, en un cas és una mica especial, perquè jo sóc metge de formació, vaig estudiar medicina. De seguida vaig entendre que el meu camí seria la gestió de recursos d'alguna manera, i vaig començar en el món sanitari. En el món sanitari, després de la meva carrera de metge, vaig fer estudis empresarials i em vaig dedicar a la gestió sanitària. Vaig treballar durant molts anys en el sector sanitari, vaig acabar fins i tot a l'Hospital de la Vall d'Hebron, formant part de l'equip directiu de l'hospital. I després va arribar un moment a la meva trajectòria on vaig decidir que me'n tornava, o que començava, o que retornava al projecte familiar, a l'empresa familiar, que era no massa gran, però que sí que en aquell moment tocava pensar en un canvi generacional. I o bé ens la veníem i els meus pares doncs acabaven el seu projecte, o bé entrava en una segona generació per tirar-lo endavant i fer-lo gran. I això és el que vam decidir els meus germans i jo. I per tant, l'última etapa de la meva trajectòria professional doncs ha sigut formar part de l'equip directiu d'Iberital, que és una empresa familiar, absolutament de propietat familiar i catalana, i que es dedica a la fabricació de màquines de cafè professionals aquí a Sant Feliu de Llobregat. Parles de que tens germans, una germana, no?, que es diu Rosa. I un germà que es diu Blai. Molt bé. I les tres persones ocupeu llocs de responsabilitat. Actualment sou les persones que lidereu el projecte de la vostra empresa. Sí, això més dos membres més de la família, que són també el meu marit i el meu cunyat. O sigui, som cinc persones de la família en l'equip directiu d'Iberital. Per tant, ja s'intueix que és una empresa liderada i gestionada en el concepte de la codirecció. Per tant, som una mica especials, eh? No tenim un organigrama tradicional, sinó que l'hem adaptat segons les nostres realitats i les nostres necessitats. Molt bé. I aquest projecte que va construir la teva mare i el teu pare, no?, en el seu dia, s'ha anat fent una mica més gran, no?, cada vegada més important. I què ha canviat des de que vosaltres heu fet el relleu en quant a l'organització de la feina, de lo que tu parlaves, no?, d'aquesta nova forma de liderar l'empresa? Home, jo crec que en el nostre cas particular, tots els que estem ara gestionant l'empresa no vam néixer ni créixer Iberital. Venim d'altres sectors, cadascú de la seva disciplina. Curiosament, això ens ha permès que cadascú agafi una àrea de responsabilitat diferent, de la qual és més o menys expert, i sobretot el que ens ha permès és intentar professionalitzar molt una empresa que va començar de manera molt, com totes les pimes catalanes, és a dir, d'una persona que té un projecte, d'una altra que l'acompanya, cadascun d'ells feia més o menys una àrea diferent o portava una àrea diferent a l'empresa, d'una manera doncs ja molt intel·ligent, perquè si no, no seria on som, això és així, però potser una mica menys professionalitzat que el que hem pogut nosaltres instaurar, doncs perquè tots tenim una formació i tots tenim experiència empresarial en altres organitzacions i cadascun al seu àmbit. I tu com a dona, ja anem a lo més específic, quines adversitats t'has trobat? Sobretot en el sector en el que esteu, és bastant masculinitzat, no? Hi ha molts homes empresaris que porten projectes similars als vostres. Llavors, què t'has trobat, no?, a sobre de la taula quan tu has tirat cap endavant, no? Clar, cadascú té la seva pròpia experiència personal, d'acord? La meva té dos moments. Un és quan treballava en l'àmbit sanitari i, per tant, a la gestió pública i a l'administració. I jo diria que fins i tot en aquell àmbit les dones tenim una mica més de sort que en altres sectors, eh? I després, en l'àmbit on estic ara, que és un àmbit industrial clarament masculí,
també tinc una sort, formo part de la família propietària i per tant és difícil la discriminació entre nosaltres mateixos, no? Però sí que és veritat que, si més no, quan et relaciones amb altres empresaris, et relaciones amb altres directius, bueno, com a mínim els sorprens. És a dir, que tu arribis i diguis hola, què tal, i sense problemes, doncs com a mínim això sorprèn. I això és una cosa que detectes, que no vol dir que et menyspreïn, perquè també cada una de nosaltres ens hem de situar i ens hem de fer valdre com nosaltres creiem. És a dir, hem d'estar molt segures de nosaltres mateixes. Si nosaltres estem molt segurs de nosaltres mateixos, és difícil que l'altre et qüestioni massa. És a dir, al final, jo sempre dic que l'autoritat, tant moral com de responsabilitat, te la donen i l'assumeixes. I per tant, d'alguna manera, també l'has de transmetre. I aquesta autoritat, que a nivell de persona, ja parlant de dones i homes, ens l'hem de creure, i a mi no m'agrada la paraula demostrar, perquè demostrar ja vol dir que vas per darrere d'algú, no? No m'agrada, tot i que alguna vegada sí que és veritat que s'ha de fer, no? Jo diria que la meva experiència personal, pel meu caràcter, per la meva trajectòria, és una mica particular. Però que notes moments de dificultat, o notes diferències de tracte, o notes que t'has d'imposar, entre cometes, això és veritat i ja està allà, no és així. Aquesta autoritat de la que tu parles podria fer un paral·lelisme, no?, a el que normalment diem com l'empoderament de les dones, no?, en aquest cas, per afrontar aquestes adversitats, dificultats, no?, que ens trobem en el nostre dia a dia i que ens fa poderoses, no?, i que ens fa, pues, al final, aconseguir aquesta confiança, no?, i aquesta autoritat, com bé tu has dit abans, per fer front al lideratge, no?, que tu portes a la teva empresa. Cap a les joves, quin missatge donaries a les dones joves que volen emprendre el seu propi projecte? Perquè sí que és important, no?, tenir present de que en el vostre cas ha sigut una mica més fàcil, no?, perquè el camí ja estava una mica fet, no?, per la vostra família, el teu pare, la teva mare. Però aquestes noies, no?, que són estudioses, que saquen la seva carrera professional i que volen començar amb el seu projecte, què recomanaries a aquestes dones? Jo els recomanaria que s'ho creguin. És a dir, el primer de tot és que un mateix ha de tenir clar que tots som iguals. A mi la paraula empoderaments i poders i tota aquesta terminologia l'entenc que és necessària, però no m'acaba d'agradar. És a dir, ja si partim de la base de que hem de tenir poder i hem de gestionar, aquest poder sempre marca com una obligació, no?, com estar sobre d'algú altre. No són les maneres de gestionar que ens venen pel futur. Les noves generacions ja no entenen aquests organigrames tan estratificats, no?, on sempre n'hi ha un que mana i els altres que creuen. Les organitzacions seran molt més transversals, les persones han d'entendre per què participen en els projectes i quina part de la seva feina és la que provoca que millori l'organització o que participen en aquesta creació de valor dins de l'organització. Per tant, el primer de tot és que cadascú s'ho cregui. Les noies joves, igual que els nois joves, s'ho han de creure, ells mateixos, cadascú. Ja com a persones joves han de creure que tenen un futur, per molt que la informació que ens arriba és negativa, per molt que l'economia ja ens diuen que és negatiu, per molt que el nostre país sembla que no pot tirar endavant, els joves s'han de creure que ho poden fer. Són gent preparada, són gent brillant. Al final, no és si ets home o ets dona, és quins referents tens a casa, com els homes que envolten en totes aquestes dones també posen en valor aquestes companyes en el sentit de que no qüestionen en cap moment, i això és el que ens va passar a nosaltres com a família, jo sempre ho explico. Els meus pares venen d'una generació on les dones encara ho tenien molt difícil, i potser sí que és veritat que jo he tingut mares i àvies molt lluitadores, però sempre dic el mateix, els homes que els acompanyaven mai van qüestionar les capacitats d'aquestes dones, i això es vivia a la família. Per tant, si la dona es preparava i la dona tirava endavant,
aquells mateixos homes mai posaven en qüestió aquestes capacitats. I això, que nosaltres ho vam viure des del punt de vista del nostre pare, mai vam pensar ni vam sentir que no era possible. Senzillament hi havia un tracte igualitari dins de casa i el de menys, per mi, és qui posa o treu el rentaplats. Perquè al final això són coses que hem de fer. I ja decidirem com ens ho repartim, d'acord? Però el més important és que quan volem estudiar una enginyeria, tinguem uns companys, uns pares, uns germans, unes parelles, que diguin, evidentment, és que tu pots ser enginyera. De fet, jo tinc una filla enginyera, de la qual n'estic molt orgullosa, no? I un fill que fa una altra disciplina, que és economia, i en cap moment se'ns passa pel cap que uns puguin fer una cosa i els altres en puguin fer una altra, o l'hagin de fer una altra, no? Per tant, jo crec que el més important és que la gent jove s'ho cregui, siguin nois o siguin noies. A mesura que anem avançant en que pensem que les noies són les que estan traient més bones notes a les universitats, per tant, a nivell de capacitació, segur que les tindrem molt preparades. Elles també s'ho han de creure. I sobretot, que quan ve el moment de vida, que és el moment de tenir fills, el moment de crear famílies o de construir un espai comú, doncs, amb les parelles, siguin homes, siguin dones, s'ha de buscar la solució logística entre tots perquè tothom pugui disfrutar-ho, perquè s'ha de viure, s'ha de poder disfrutar, s'ha de poder passar per aquesta etapa de la vida, i això, en cap cas, ha de ser un impediment per a un creixement futur. Bueno, doncs moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres. A vosaltres. Aquí ens teniu per continuar treballant plegades i és un orgull tenir a dones com vosaltres. Nosaltres també donem gràcies a l'Ajuntament perquè d'alguna manera és veritat que parlant amb altres empresaris d'altres polígons, la relació que té el polígon del Pla amb l'Ajuntament de Sant Feliu no és habitual en la resta de territoris i es fan moltes coses quan la gent pot treballar conjuntament, sigui del color que sigui cadascú. Al final tenim un territori, tenim una ciutat, tenim persones que es relluguen i tot el que podem fer de forma conjunta segur que serà positiu i per les dones encara més. Moltes gràcies. Moltes gràcies.